M'agradaria abundar sobre l'anterior vídeo que us he transmès, sobre aquesta època, aquesta etapa de la nostra evolució en cerca de la veritat i de l'essència de la realitat, en què arribem a un punt que les coses s'endureixen, les coses es posen difícils, les coses es compliquen i es fan més difícils d'avançar i ens trobem, entre cometes, moltes dificultats i molta més foscor. Com reaccionar davant d'això? Molt bé, per poder esmenar aquesta situació complicada que se'ns ha plantejat quan arribem a aquest punt esmentat, hem de partir del començament. I el començament és el Hesed. El Hesed vol dir la bondat. Nosaltres ens plantejàvem al començament cercar la veritat i cercar l'essència de la realitat des de la bondat, que vol dir des d'una actitud constructiva, positiva, creativa, per avançar, per créixer, per progressar, etc. Una intenció de fer el bé per nosaltres mateixos. I això és bondat. És un bé per nosaltres mateixos, indiscutiblement, que descobrim la veritat i que descobrim l'essència de la realitat. Per tant, el punt de partida és fer el bé. I el bé té un problema que a la vegada és la seva propietat característica més important i també més bona, que és que el bé busca ampliar-se sense límits, busca ampliar-se sense fronteres. El bé pur no té prejudicis, el bé pur no té fronteres. Però el que és la seva principal característica positiva, a la vegada també és un repte i una dificultat molt gran, perquè indefectiblement ens toparem amb barreres a aquesta expansió sense fi de la bondat i del bé, del Hesed. I quan ens topem amb els primers obstacles, la cosa es posa difícil perquè nosaltres, fins a aquell punt, aparentment, només hem sapigut que manejar la bondat, només hem sapigut que manejar, fer el bé, entregar-nos i donar. I per tant haurem d'adquirir una nova característica. Quina és la nova característica que hem d'adquirir, està clar, de manera rectificada? És el rigor, la Geburah. La Geburah, què ens permetrà? La Geburah ens permetrà precisament identificar els límits, quins són correctes i quins són a evitar, i com sortejar-los. Però a la primera etapa, la segona etapa que estem parlant, és la d'identificar els límits i com utilitzar-los correctament. Com definir-los primer i després com col·locar-los en una posició que ens permeti avançar. A la pràctica el que cerquem és la tercera etapa, però. La tercera etapa és l'etapa de canalitzar les forces de la bondat en una direcció plenament bona. I això ho podrem fer amb el Rahamim, la compassió. La compassió utilitza els límits per canalitzar la bondat. La compassió ens permet definir una figura a partir d'aquest bé amorf que teníem al començament amb la bondat. I com es defineix aquesta figura i aquesta estructura? Com s'estructura aquesta bondat en forma de compassió? Precisament amb els límits que hem après a manejar amb el rigor i amb la Geburah. Quan arribem a aquesta tercera etapa de manejar adequadament els límits i de canalitzar correctament la bondat, en aquest punt és quan podrem superar la foscor d'aquesta etapa que ens ha aparegut, que hem anomenat anteriorment, la foscor que ens ha aparegut perquè havíem provocat una expansió del bé inicial molt forta i ens havien aparegut ja els límits. Quan manegem correctament aquests límits, quan identifiquem bé aquests límits i quan els aprenem a utilitzar en favor de la bondat, arribem a la compassió, i la compassió ens permet créixer d'una manera canalitzada i rectificada. Shalom.